Llarga llista de traspassos que demana la Generalitat. Els tres principals que es van confirmar són l'Observatori del Turó de l'Home, l'autovia B23, que connecta la A2 amb l'Avinguda Diagonal de Barcelona, i el canal de reg Xerta-Sénia. De la llarga llista de 56 temes que el govern d'Aragonès va posar sobre la taula l'agost passat, la majoria continuen pendents. En alguns hi ha preacord per parlar-ne i en altres, els més destacats, no s'ha avançat. És el cas de la gestió dels trens de Rodalies, del traspàs de l'aeroport del Prat o de poder decidir quantes places de MIR, de metges residents, pot tenir Catalunya. El president de la Generalitat diu que són acords insuficients. Allà on Madrid hi veu, un gran acuerdo, un buen acuerdo. Barcelona diu que necessitem resultats de més entitat. la reunió de la Comissió Bilateral Estat-Generalitat va pactar ahir alguns traspassos i preacords reclamats des de feia temps, però des de Catalunya se subratlla que falten els fonamentals. El president de la Generalitat, de visita avui a les Garrigues, ha fet referència a les infraestructures.